Hola, com esteu? El meu nom és Ramon Quegles i sóc docent. Fa més de 22 anys que em dedico a la professió d'ensenyar. I ara actualment, des de fa ja 8 anys, estic de director al CEIP Sordes Facers d'Alcúdia. Eh, Mira, jo estic ja a les acaballes del màster i tot el que he vist ja en el tauler i a l'aula m'ha entusiasmat. Crec que serà una assignatura molt pràctica i allà on mos farà treure la creativitat nostra per part de la tutora en les feines que mos planteja. Val? Efectes de feina i d'agrupació, jo faig feina als matins i tenc tardes, hores baixes, com dèiem aquí a Mallorca, disponible. Al vespres també i al cap de setmanes, d'acord? Hores baixes a partir de les 5 o les 6, millor, i al vespres no tenc horari, d'acord? Per tant, això som jo. Res més, sóc una persona que m'entusiasma el món de la tecnologia, de l'educació a distància, no hi tinc molta experiència perquè sempre m'he dedicat a la docència presencial, estic a un centre d'infantil i primari, i res més, però m'entusiasma el tema aquest. També estic en projectes d'AO amb els alumnes més grans de l'escola, i res, espero poder gaudir amb tots vosaltres d'aquesta assignatura, d'acord? I de salut!